davant d'aquest rebuig, aquestes polítiques d'immigració i d'asil que creiem que hauríem de canviar radicalment i en concret també aquesta existència dels centres d'internament, doncs a més també evidentment un consens que afegim en aquest cas de que les institucions i el conjunt de la societat ha de vetllar pels drets, les llibertats i la seguretat de totes les persones que habiten en el nostre territori. Formalitzar un front comú que té com a objectiu a llarg termini el tancament del CIE, però que té com a objectiu a curt, mitjà termini garantir la seguretat de les persones que estan allà, no només els interns, sinó també els usuaris i els treballadors i treballadores que hi van cada dia.